El Motoclub Baix Berguedà va reunir un gran número d'aficionats de Gironella, una cita que reunia les categories Open i també era puntuable per al trial per a nens. Els organitzadors van treure una nota d'excel·lent dissenyant en aquesta segona prova del calendari un recorregut divertit i molt versàtil que es va adaptar a totes les categories. Àlex Borbalàs, que va acabar segon a la cita inaugural dels Alfats, va aconseguir superar Gironella a Eric Miquel a la categoria Iniciació. Petits pilots amb edats entre 6 i 11 anys i que pugen a motos automàtiques. Borbalàs va penalitzar 17 punts al llarg de les 4 voltes al circuit, de 6 zones de dificultat, 5 menys que Miquel, vencedor a la primera cursa de la temporada. Pep Vinyals va completar una actuació gairebé impecable a la categoria Leví. Tan sols va deixar escapar un punt de penalització a la primera volta i després va completar 3 girs al circuit de manera brillant, oferint nules opcions als seus rivals. Oriol Pi, també del Motoclub Cadis, va realitzar una gran primera volta provant a cedir terreny sobre Vinyals per acabar en segon lloc. Per la seva banda, Venanci Vidal va imposar-se amb autoritat a la classe base 80, per davant de Pau Ferran i Flai Molina. Mentre Jaime Busto va endur-se clarament el triomf a la promo 80. I la darrera de les categories de trial per a nens, la classe oberta, ens va deixar a Jorge Carcelero al capdavant de la classificació, per davant d'Arnau Villanueva i Carlos Azotornil. Pel que fa al trial Open, presentava un circuit d'entre 8 i 12 zones, segons les categories. La base ens va oferir moltíssima emoció amb els 4 primers classificats, separats per tan sols 4 punts. El triomf se'l va adjudicar Carlos Jordà, amb un estret marge d'un punt sobre Moisés Maestre i Javier Ávila. José Marcos va dominar amb claredat a la categoria Open, amb Ramon Plana en segona posició i Aitor Lafoz tercer. A la promo 185, Oriol Noguera va guanyar-li la partida a Miquel Moret, segon i Jordi Gómez, tercer classificat. I pel que fa a les fèmines, Carla Gómez i Sofia Pedrosa van mantenir una ajustada lluita per la victòria a la categoria base, mentre Elisabet Soler va obtenir el triomf a Open sobre Alba Villegas i Anna Riol. El trial és sense cap mena de dubtes l'especialitat que més èxits internacionals ha aconseguit per al motociclisme català. Jordi Tarrés, Marc Colomer, Adam Raga, Albert Cabestany o Toni Bou formen una llista espectacular dels darrers grans campions del món i són el mirall per a molts joves pilots que participaven fa uns dies a Gironella. La categoria Master 125 compta amb un sòlid líder, Pol Tarrés, que va repetir a Gironella el triomf aconseguit als Alfacs. El nebot del 7 vegades campió del món, Jordi Tarrés, compta amb un bon recolzament i té en el Campionat de Catalunya un perfecte escenari de competició i trampolí al Campionat d'Espanya Cadet i a l'Europeu. Pol Tarrés, de tan sols 14 anys, va dominar amb claredat. Rafael Sant Romà va prendre la segona posició per un punt a Òscar Mill, tercer de la categoria. Doncs les primeres zones, per culpa dels nervis i això, poder s'han fet una mica més difícils, però a base que he anat fent el trial i això, s'han anat mirant els nervis i d'això, i he acabat fent una primera volta molt bona. I a la segona ja venia la primera volta que sabia que havia fet malament i ho he millorat, i en una altra zona més endavant un fallo de la moto, fet un 5, però bueno, ho he recuperat a les altres zones i també he anat bastant bé. És bàsicament és com si fos un servei, no? Perquè em diuen com tinc la roda al darrere, com tinc que pujar aquí, amb aquest gas, amb menys gas, amb quina marxa. Em llegeixen la zona i l'únic que he de fer és fer-los cas, que ja costa molt, i intentar-ho fer-ho bé. I per acabar la classe màster, Santi Serra va completar una gran segona volta per superar Joan Ricard, mentre Albert Soler va finalitzar tercer. Xavi León, amb un sol punt de penalització, es va dirigir de manera rotunda en el guanyador de la categoria Elit, amb Ivan Pedro i Francesc Ciurana completant les tres primeres posicions. I a les categories de trial per a nens, les victòries van anar a parar a Iniciació Àlex Borbalàs, a Leví Pep Vinyals, a base 80 Venanci Vidal, a promo 80 Jaime Busto i a la categoria oberta el millor va ser Jorge Carcelero. A
les categories de trial open a base, victòria per Carlos Jordà, a fèmines base Carla Gómez, a open José Marcos, a la promo 125 Oriol Noguera, a la categoria màster Santi Serra, a la màster 125 Pol Tarrés i a la categoria lead el millor Xavier León. I aquesta és l'agenda amb les curses més interessants de les properes setmanes. L'11 de maig, Trial Open a Tarragona, també. El dia 11, Supermotar a Pla de Sant Tir. El dia 17, promo velocitat a Móra d'Ebre i la pujada en Costa Callús Sant Mateu. I el dia 18, Motocross Vila d'Olvar. No us perdeu el proper programa de la Federació Catalana de Motociclisme. Visitarem el circuit d'Osona per presenciar l'estrena del Campionat de Catalunya de Promovelocitat. I també anirem fins a Rufea per viure un intens cap de setmana de motocross.